Les 12:02, continuem amb aquest de Tots Colors Matins en xarxa, envoltat ja per moltes parts de la ciutat de Vic. Ho continuarem fent perquè, ja ho sabeu, us volem explicar tot el que passa a Vic. Volem que els oients de Ràdio Vic sàpiguen tot el que està passant i tot el que passarà també amb els projectes, amb les iniciatives culturals com aquest Festival de Jazz que ja s'acaba de presentar i que ens porta un programa molt i molt interessant. Ara, però, són les 12 del migdia, és dimarts, per tant el que toca és fer ecoconsells, aquests ecoconsells que ens porta l'associació Sant Tomàs a partir a través dels seus responsables. Avui precisament tenim l'Alba Puntí, que és responsable de cuina de Sant Tomàs. Aquí d'entrada donem la benvinguda. Què tal, Alba? Hola, bon dia. L'Alba, com ja sabeu, no és la primera vegada que ve, però ella ens ve a parlar d'ecoconsells, mentrestant però també ens ofereix consells culinaris o gastronòmics o de salut, digue-li com vulguis, però ens parla de menjar. Tot el relacionat amb el menjar, allò que ens posem a la panxa i allò que som, perquè com que és el que ens alimenta, doncs és el que som. Exacte. Avui el que volem saber, i el que ens ve a explicar l'Alba, és d'on ve el menjar. No? Sí. I hem de saber d'on ve per saber què mengem. Esclar, és que és molt important. És a dir, el que ens posem a la panxa és el que ens configura a nosaltres i, per tant, és molt interessant que el que ens posem a la panxa sigui bo i que sapiguem d'on ve i que llavors així puguem fer una alimentació més bona i tenir més bona salut. Però com ens pot ajudar a saber el que mengem? Mira, una cosa que jo recomano molt és quan anem tots a la botiga, al supermercat o allà on anem a comprar el menjar o al mercat, és saber d'on ve i que ens mirem sobretot les etiquetes. La llei, les lleis ens les estan fent per protegir el consumidor, però a vegades no les aprofitem, perquè, per exemple, la llei ens diu que a les etiquetes hi han donat molta informació, doncs mirem-les. Però no ho fem. No ho fem gaire. No, jo recomano que es faci, perquè, per exemple, amb el tema dels al·lèrgens, sí. Jo crec que aquests sí que ho fan. Sí, aquests sí. Si tens una malaltia concreta, si et provoca una al·lèrgia concreta, sí que et mires l'etiqueta. Sí, això és veritat. Però hem de saber que totes les etiquetes hi ha una sèrie d'al·lèrgens que determina la llei que són d'obligat declaració a l'etiqueta. Per exemple, si amb unes galetes hi va llet, doncs aquella etiqueta ha de posar sobretot que hi va llet. I llavors si hi ha una persona que tingui una intolerància o una al·lèrgia a la llet, no pot menjar. Vull dir que això d'entrada a l'etiqueta ja ens dona aquesta informació, que ja és prou important. Allò típic de trazas de frutos secos. Exacte. Això ja és a tot arreu, o sigui, els al·lèrgens, els fruits secs no poden menjar res. No, és que els fabricants el que fan és curar-se amb salut. Vull dir que molts cops posen qualsevol cosa que volti a la seva fàbrica, encara que no hi vagi en aquell producte, per si un cas. Llavors la gent que tenen al·lèrgies realment ho pateixen una mica. Però clar, com a mínim saben que n'hi pot haver, i com que n'hi pot haver no poden menjar. Però el que dèiem abans, jo crec que si tens un problema concret d'aquest estil sí que et mires l'etiqueta, però si no tens un problema d'aquest estil no te la mires. I jo crec que, pel que em deies tu abans de començar i a micro tancat, hi ha alguns productes que ens hem de fixar més que amb altres. Hi ha productes que hem de mirar molt d'on venen i saber el que hi ha. Exacte. Hi ha productes, per exemple, que la mateixa llei diu que s'ha d'explicar l'origen. Tot el que és la fruita, no sé si us hi heu fixat, però si aneu al supermercat o inclús a les fruiteries, podem saber l'origen de la fruita. I normalment allò veus unes pomes i diu origen Lleida, origen Girona, origen Àustria. Llavors, si tu ets un consumidor més conscienciat amb el producte local, en comptes de comprar-les fetes o cultivades a Àustria, potser les compraràs cultivades a Girona, o a Lleida, o algun lloc que sigui de la teva confiança o que et convingui. Per tant, això és una informació molt important que hi ha d'entrada, ens hi hem de fixar. Amb la carn, també. És a dir, la fruita i la carn molts cops t'han de dir l'origen. Si vas a la carnisseria que no hi ha una etiqueta, també ho pots demanar a la carnissera. Escolta'm, aquest porc d'on és? Escolta'm, aquesta vedella
d'on és? I llavors t'ho han de dir. I tu Però, saps... perdona que et talli, ho has de demanar tu o és d'obligat compliment que mentre està allà exposat, per dir-ho d'una manera, hi ha d'haver una etiqueta que digui Lleida, Barcelona, Sant Eugènia? Sí, això és a la carn etiquetada, sí. El que passa que amb les carnisseries de tota la vida, les que tallem, se'ls hi permet doncs, que quedi, que se'ls hi pugui demanar, perquè clar, aquests senyors van renovant el gènere i no van canviant l'etiqueta, però ens haurien de dir. Ens haurien de dir. Però què hi guanyem? Per exemple, deixant de banda el fet de que vulguem comprar de proximitat per qüestions de que volem donar feina, per dir-ho d'una manera, a Lleida o a Girona, Sí. En qüestions de salut, Sí. del menjar, també hi guanyem si comprem de proximitat o no? A veure, d'entrada, si comprem de proximitat, aquesta carn o aquesta fruita o aquest producte, el que sigui, ha fet molts menys quilòmetres. Per tant, si ha fet molts menys quilòmetres, d'entrada ja hem gastat molts menys energia amb gasoils anant amunt i avall. Llavors, nosaltres la llei i la legislació de la nostra zona sabem que és bastant bona, és de les més bones que hi ha. Per tant, si està fet a la Xina, a vegades venen espàrrecs fets a la Xina, Sí. doncs sabem que és molt més bo o que pot tenir unes garanties sanitàries millor que si són fets doncs, més a prop. Vull dir que això ja també ens està donant una seguretat i una tranquil·litat. Llavors, com a consumidors ho hem de mirar. Vull dir que també és una cosa que ens pot interessar. Hi ha altres aspectes que hem de mirar, o sigui, mirem l'origen, sabem que si és de Girona no ha corregut tant, segurament pot ser que sigui més fresc, és fàcil, també. que l'hagin collit aquell dematí i que al vespre ja puguem comprar. A vegades passa per càmeres, Sí, però és més fàcil, És més fàcil, sí. O que puguem anar al pagès en qüestió, al que sabem de confiança, el que tot plegat, que ens ho vengui. Però, deixant de banda això, què més hem de mirar? Perquè molt sovint sentim a la televisió, a tots els programes que se senten de salut, de temes com greixos saturats, insaturats. Això també és les etiquetes. Això és molt important, perquè les etiquetes ens estan donant tota aquesta informació. Els fabricants, quan treuen un producte que llavors nosaltres l'anem a comprar al supermercat o a la botiga, han de posar tots els ingredients que hi ha. Aquests ingredients normalment van, el que hi ha més quantitat ha de ser el primer. Per tant, si nosaltres la primera cosa que hi ha tornem amb les galetes, el primer que hi ha són grasses, és que aquestes galetes porten més greix que farina, per dir-ho d'una manera. L'ordre és important. Això és molt bo saber-ho. Sí, l'ordre és important, és a dir, els ingredients van de més quantitat a menys. Aquell que posa primer és el que tindrà més quantitat. El fabricant no està obligat a dir quina quantitat, això no, que no està pas obligat. No està obligat? No, jo hagués dit que sí, no, perquè són les seves fórmules secretes, per dir d'una manera. Per fer la natilla i el colacao. Això. A veure si hi ha més cacau o avellanes. No? Doncs sí que fixeu-vos amb l'ordre, perquè això ja ens està donant una mica de pista. Una de les altres coses molt importants que ens està dient és amb quins sucres, amb quines grasses han fet aquell producte. Què vol dir amb quines grasses, per exemple? De grasses n'hi ha de diversos tipus. N'hi ha que són olis d'origen vegetal, olis d'origen animal. Dins de l'origen vegetal n'hi pot haver que estan hidrogenats. Els hidrogenats és una cosa que es fa a nivell tecnològic, que es fa perquè la grassa sigui més resistent i llavors sigui tecnològicament millor i que aguanti més. Ai, mare de Déu, això s'ha de posar a la cadera directa. Sí. Per exemple, les galetes tipus príncipe. Si tu les intentes fer a casa, la galeta se t'estova. Sí, i no al cap d'una estona aquella galeta no fa crec. Vale? Sí, ho hem provat i fatal. És bona feta i menjada, una galeta amb crema de cacau és feta i menjada. Ara bé, ells se les enginyen d'alguna manera perquè aquesta galeta duri dies, mesos i continuï fent crec. Llavors, què hi hem de posar-hi en aquesta grassa? Els tecnòlegs el que fan és hidrogenar-la. Això es vol dir que li fan tots uns tractaments perquè aquesta grassa no estovi, no remulli la galeta. Però llavors aquest tractament resulta que són unes grasses artificials i que el nostre cos les incorpora. I ara sembla... no es desfan mai més? No. M'està venint un mal rotllo terrible. No, sí que es desfan. Però, en tot cas, no són naturals. Llavors hem de tenir-ho en compte. Hem de decidir si ens el mengem o no ens el mengem. Però no són naturals. I pot ser que a la llarga això s'acabi demostrant, encara no està demostrat del tot, però hi ha estudis que ja ho apunten, que acabi afectant el nostre organisme. Augmentant els colesterols, donant problemes cardíacs, afecta a les membranes de les cèl·lules, que són unes membranes que també estan fetes de greixos,
greixos i que llavors fan que el nostre cos no funcioni normal. Per tant, per exemple, les grasses aquestes hidrogenades, jo d'entrada els hi tinc una mica de tírria. I llavors ja penso que hem de pensar que és una cosa artificial, que ens hem inventat els homes i que no està a la naturalesa en gran quantitat de forma natural. Per tant, hem d'evitar de menjar-ne. Per tant, el nostre cos no està preparat per digerir-les de la manera que estaria preparat si fos natural. Sí, les incorporem diferent, ja les digerim ja, i això és el problema, és que les posem en el cos. A la cuita. Però això és, si llegim l'etiqueta, si ens entretenim el dia que anem a buscar galetes, n'hi ha que ho porten, n'hi ha que no ho porten. Aquestes grasses hi ha alguns països que ja estan prohibides. Per tant, si a vegades el producte és d'aquests països, doncs no ho porta. Per exemple, a Nova York, a Nova York ja les han prohibit en tot el... A Nova York en si, no Amèrica, No, a la ciutat de Nova York. A la ciutat de Nova York ja les han prohibit. Curiosament, perquè ja sembla que comencen a demostrar que són realment dolentes. Les grasses hidrogenades. Hidrogenades, sí. Això hi ho posa, Fixeu-vos que hi ha algunes galetotes i alguns productes d'aquests així que ho posa. És a dir, jo només m'espantava si sentia saturades. No, les saturades són més normals a la natura. N'hi ha, per exemple, una grassa d'origen animal pot ser saturada. No és bona fer-ne en quantitat, però és que les que són artificials són les hidrogenades. Les més dolentes, les que més hem d'evitar és aquestes. Sí, i fixeu-vos amb les cremes de cacau, amb la bolleria, n'hi ha. Però ja ho diu l'etiqueta, llegim-nos l'etiqueta. Sí. Ho hem de fer, a partir d'ara ho farem. Sí, va. Ho prometo. És una feinada, perquè llavors aquella compra que era de mitja hora passa a ser de 3 hores, però bé. A més, normalment ja saps on agafes les coses. Sí. Flis-flas. Sí. Però bé, si ho fas un dia, tampoc ho has de fer sempre. Ja ho tens fet. Sí, és a dir, ja veurem aquest cap de setmana el super col·lapsat. Tothom llegint etiquetes. Hem d'anar acabant perquè tampoc ens queda molt temps. Però sí que m'agradaria que m'expliquessis, estem parlant d'aliments que volem que siguin de proximitat, ens llegim l'etiqueta a veure si hi ha aquests greixos hidrogenats o no, i ara s'està posant molt de moda i sembla que sigui el més sa del món el menjar l'aliment ecològic. Sí. Però com carai sabem del cert que allò que ens mengem és ecològic? Perquè ho posa pràcticament a tot arreu, a més, a vegades posa sinònims i coses similars que t'hi fan pensar però que no ho saps segur. Com ho sabem, això? Mira, això em sembla que ja em veu comentar algun altre dia en una d'aquestes sessions, però tots els aliments que te'ls venen com ecològics han de dur una certificació. Aquesta certificació a tots els països de la Unió Europea és una fulla verda de color verd. Normalment si és de colors és de color verd. I llavors hi ha d'haver-hi un codi de l'organisme que ha certificat, que és, aquí a Catalunya és el CCPAE, que és un organisme dependent de la Generalitat, el Consell Català de Producció Ecològica, però a d'altres països són altres organismes. Llavors, a tu et certifiquen que aquest producte i tots els ingredients que hi ha en aquest producte doncs són ecològics. Per exemple, a Sant Tomàs fem a vegades marmelades de tomàquet o conserva de tomàquet ecològica. Per vendre. Per vendre, sí. Llavors, nosaltres cada cop que fem aquesta producció demanem permís per fer la producció i després ens ve un inspector i ens mira tots els ingredients que hem fet servir, els certificats d'aquests ingredients i tots els productes que hem anat utilitzant. Però al nivell que inclús la sal ens miren com és. Que la sal pot ser ecològica o no. Exacte. També. La sal que pot ser és amb allò que en diuen antiapelmazantes, que és perquè la sal no s'aterrossi. Doncs aquests productes ecològics no poden dur aquest tipus de sal. Han de dur una sal sense res, ni l'antiapelmazante. Fixeu-vos si aneu a comprar que totes les sals que hi ha al supermercat gairebé són amb antiapelmazantes. Per tant, aconseguir sal autèntica costa molt, perquè acaba al mar. Gairebé. És com un terròs, I llavors a tot aquest nivell, vull dir, a tots els nivells, llavors tens la garantia amb aquest símbol d'aquesta fulleta, fixeu-vos-hi, que realment estàs treballant amb un producte que tots els orígens d'aquell producte són ecològics. I llavors això és el que ens certifica, el que ens dona aquesta seguretat. Un altre cop era el que dèiem abans, mirem-nos les etiquetes. I tots els productes que feu des de Sant Tomàs, perquè veneu, perquè esteu en un projecte conjunt amb altres entitats, i ara fins i tot heu arribat al bon preu, diries, fa poc que ho vam explicar. Tots els vostres productes tenen tot aquest procés i tot el que s'ha usat és ecològic? Sí, els que nosaltres traiem amb tota aquesta línia ecològica, sí, i tant, i a més ens venen a fer aquestes inspeccions i gairebé et miren sota la cadira, vull dir que ho fan ben fet. A veure si tens un greix hidrogenat. Aquests ja no hi són, no entren.
Alba, ens ha encantat. Jo crec que ens has posat aquella mica de polcós necessària per poder fer això de mirar-nos les etiquetes. Sí, s'ha de fer, home, que no costa tant. No, i això que dèiem, ho fem un dia o dos, i ja sabem els productes que usem normalment, a quins ens agrada més i quins menys. Vale. Moltíssimes gràcies per venir. Molt bé, gràcies a vosaltres. La setmana que ve dimarts, a les 12 puntuals, tornem amb aquests ecoconsells i ara continuem perquè hem de voltar més per la ciutat de Vic i explicar-vos moltes més cosetes. Va, fins ara. Matins en xarxa. De tots colors des de Ràdio Vic.